El vermut d'avui el compartirem amb l'aleta de Navarcles, Rosa Morató. Hola, Rosa. Hola, bon dia. Moltes gràcies per acompanyar-nos. De res, de res. La Rosa és una de les aletes de referència de casa nostra. Va participar en els Jocs Olímpics de Pequín el 2008, va aconseguir la medalla de bronze el 2007 i la medalla de plata el 2009 en els europeus. Ara, fa pocs aquest any, ha estat mare d'una nena amb el seu company, que també és aleta, el Pol Guillén. I suposo que tothom us deu dir que l'Elna correrà abans de caminar. Això ho diu tothom, de veritat. Però no sé, de vegades també tot el que vegi a casa potser després no voldrà fer-ho, O sigui que el que ella vulgui. Home, a mi m'agradaria que sortís esportista, però que faci el que vulgui, sí. Però bueno, suposo que la portareu en una pista d'atletisme a tan bon punt. A veure, suposo que clar, si els pares fan això, no? Doncs la nena haurà d'anar amb els pares i l'activarem una mica, però ja et dic, després doncs, suposo que si no li comprarem la bicicleta, un patinet i que vagi fent. Que faci el que li agradi. Sí. Ara, tu t'estàs preparant per una nova temporada, has començat a entrenar, explica'ns una mica. He començat a córrer, el que passa que, a veure, és complicat perquè hem tingut, bueno, han sigut uns mesos una mica durs i clar, de moment no em plantejo a l'inici quan començaré a competir, no? Sí que he començat a entrenar de moment suau i a poc anirem incrementant la intensitat dels entrenaments, segons com vagi jo posant-me de forma, segons com la nena ja ens agafi el ritme i pugui entrenar, doncs ja ens plantejarem a veure quan comencem a la primera competició. Per tant, la idea és tornar a competir, però quan es pugui, tranquil·lament, ja... Sí, ja a veure, i més que res, el problema jo tampoc el veig amb l'Elna, no? L'Elna creixerà i al final agafarà ritmes i jo tindré temps per entrenar i tot. El problema el veig més aviat amb la meva operació que vaig tenir a l'isquiotibial, que em deixi i que em permeti entrenar fort, no? Perquè ara mateix estic corrent i vaig bé, però clar, jo el problema el tindrem quan comencem els entrenaments durs i exigents a veure com respon, no? Llavors, bueno, de moment és tot molt calmat, anar fent, anar progressant dia a dia i ja et dic, no em plantejo res fins que no vegi que realment estic entrenant bé i que no hi ha cap problema. Mm-hmm. Ara que has tingut aquesta aturada per una experiència tan important dins un projecte vital que és ser mare, com veus la teva carrera? Fa molts anys que estàs competint, has aconseguit moltes fites, una mica quina és la perspectiva que tens ara? Ara fa tant de temps que no estic competint que ho veig molt diferent, no? Al principi no estava embarassada ni res quan vaig lesionar-me i ostres, era tot un neguit sempre de voler tornar a la competició, de que necessito la competició, vull tornar a entrenar. Llavors em vaig quedar embarassada i bueno, allò va quedar una mica en stand-by, no? I ara que soc mare penso, bueno, mira Rosa, has estat molts anys a l'atletisme, ho vull tornar a provar, però si no ho aconsegueixo, doncs no passa res, no? Ara el més important per mi és el Pol i l'Elna, estem superbé, estem contents i jo crec que, a veure, l'atletisme, pues, evidentment que pot continuar i jo espero que pugui continuar, però que si no continua tampoc passa res, no? Si no, quan s'acaba la vida de l'atleta, allò en plena competició, què hi ha després? Tu has plantejat... Hi ha vida, perquè quan estàs immers en aquest món penses que dius, ostres, quan el dia que se m'acabi això què faré, no? I ara que ja porto tant de temps, doncs dius, ostres, és que hi ha moltíssimes coses, evidentment, no? Està claríssim. I bueno, jo vaig fer magisteri, vaig fer psicopedagogia també i suposo que m'agrada la docència amb els nens, suposo que potser la meva vida doncs, anirà una mica encaminada cap aquí. Tampoc ho sé perquè, a veure, dona tantes voltes i pot canviar tot tant, però en principi és aquesta la idea. Molt bé. Tu has aconseguit una de les fites que tots els atletes sempre diuen, quan parles amb un noiet o una noieta joveneta sempre et diuen, vull anar a uns Jocs Olímpics, amb els joves també ho diuen, tothom ho diu, tu ho vas aconseguir a Pequín. Què significa això per una atleta de Navarcles, no?, que començava a entrenar? Sí, perquè m'haguessin dit quan amb 13-14 anys que estava i evidentment, no?, deies, ostres, jo mirava la tele, mirava la gimnàstica que m'agradava molt, la natació, l'atletisme, tots els esports individuals, no?, i deies, oh, que bé, m'agradaria un dia, i ostres, un dia va arribar, no? I tot i que jo a Pequín vaig competir molt malament a la semifinal, doncs el simple fet d'ara de veure-ho, no, de lo que vaig viure a Pequín, doncs és que va ser una experiència personal, bueno, increïble. Jo crec que el que vam viure a Pequín, els atletes que vam estar allà, perquè al ser un lloc tan lluny vam estar-hi tant de temps amb tots els esportistes de tots els països, de totes les seleccions, vam veure tantes coses, no sé, i tot el que t'ha costat arribar fins allà, jo crec que realment mires enrere i ho valores molt, Ja et dic, un cop vaig competir vaig dir, oh, quin campionat que he fet, quina porqueria, no? Però ara ho veus amb el temps i penses, ostres, és que em va costar moltíssim arribar-hi i ho valoro moltíssim. No, és que és extraordinari ser-hi, només pel sol fet de ser-hi, després si fas... Clar, el que passa és que un cop hi ets, no? L'any anterior havia estat a la final del Mundial i havia sigut finalista i un cop hi ets, doncs dius, ostres, és que vull estar a aquella final, no? No va poder ser i en aquell moment doncs, estàs com és una decepció, no? Però ja et dic, després amb el temps veus i dius, ostres, és que va ser una decepció la carrera, però és que arribar fins allà van ser molts anys de la meva vida que jo vaig dedicar perquè pues, tenia aquell somni i que ostres, doncs que el vaig aconseguir, no? A més, en l'atletisme hi ha molta rivalitat, ja no només a l'estat espanyol, sinó a nivell internacional, sí, teniu rivals molt fortes. És que és un esport internacional, no? Hi ha esports potser que també són minoritaris com l'atletisme i només es fan en segons quins països, no? Però és que l'atletisme i les proves de fons es fa tot arreu, o sigui, és un esport realment molt dur i molt competitiu.
Jo ja et dic, el fet d'aconseguir només la marca mínima, encara que hi hagi gent que només pensi en les medalles, el fet de només fer aquella marca, aquella, que et dona l'accés en aquells jocs, és complicat, és molt complicat i ho aconsegueix poca gent. Hola, hola. Un vermut, què podem prendre? Sí? Aviam, un refresc, una canyeta, el vermut blanc, el negre... Jo una aigua, no, jo una aigua. I de beguda... Jo també una aigua, jo vull una aigua, sí. Vale. Exacte, sí. Sí, molt bé, gràcies. Gràcies. I just en el moment que acabes aquella prova, no, de Pequín, què vas pensar? Ja et dic, en aquell moment estava molt decepcionada, molt, perquè jo tenia al cap la final, no? I llavors, clar, no passar la final, a més, corrent molt malament, perquè si jo hagués corregut bé la semifinal i dius, no, han corregut millor que jo i jo m'he quedat fora, doncs estic contenta, no? I és que jo vaig córrer molt malament, no? Llavors quedes una mica decepcionat i penses, ostres, que he entrenat molt, realment ha valgut la pena. I després, amb el temps, amb el pas dels dies, amb el pas de les setmanes, dius, no, no, és que realment ha valgut la pena. M'he sacrificat moltíssim, he entrenat moltíssim, però he estat allà, no? I només el fet d'estar allà, doncs... I per això, quan vaig lesionar-me abans de Londres, doncs em va saber molt de greu, perquè tenia moltíssimes ganes de tornar a repetir l'experiència, no? Perquè has participat en mundials, en europeus... S'ha acabat el relleu, sinó que s'ha de treballar, evidentment, no, s'ha de treballar, evidentment, no, i bueno, no va poder ser, però al final hi vam estar-hi de visitants i també va ser, bueno, una altra manera de viure els Jocs. A part de la prova en si, no, dels Jocs Olímpics de Pequín, què t'endús? Perquè és això, no té res a veure amb uns mundials, és una cita extraordinària cada 4 anys amb totes les disciplines esportives. Què és el que t'endús d'aquell...? És el que es viu a la Villa Olímpica. És tot el que respira allà, tots els esportistes, les competicions que hi ha avui. Baixaves, estàvem tots en 3 edificis, baixaves a baix a la primera planta i veies totes les llistes de tots els atletes espanyols que participaven aquell dia, de totes les medalles que havien aconseguit els companys, dels llocs que havien aconseguit els companys, d'on podies anar per veure'ls en acció, no? Tenies la teva acreditació, amb aquella acreditació ets allà, ets el rei, no? Perquè pots passar per tot arreu. I a més allà a Pequín va ser, de veritat, molt, molt ben organitzat i ja et dic, és que era l'ambient que s'hi respirava, no? Era viure en una ciutat que en tothom doncs, té un objectiu com el teu, no? Semblant al teu, i llavors, doncs, no sé, va ser molt maco. Bé, nosaltres des d'aquí et seguíem molt, et vam admirar moltíssim. El Club Atlètic ara hi ha molt bon ambient, de fet hi vas a les tardes sí, i hi ha un ambient extraordinari. Tu hi vas entrenar, bueno, hi anava. Sí. Què els hi dius als nois joves, una mica per estimular-los, per animar-los, però a la vegada per tampoc no... Jo crec que més que el que els hi dius, jo crec que és el que veuen, també, perquè a vegades, per molt que els hi diguis, jo crec que ells, els nanos, aprenen per l'exemple. Doncs que tu vagis a entrenar allà, que entrenis, que et treguis les coses seriosament, que vegin també que sí, que l'atletisme és molt dur i que t'has de prendre les coses molt sèries, no? Però que allà tens amics, que riem, que ens ho passem bé entrenant, també, que hi ha una part molt dura, evidentment, perquè és un esport individual i és molt exigent, però que no estem aïllats i que no som persones rares i que no, o sigui, ells és el que veuen, no? És el contacte directe més que del que els puguis dir, jo crec, El Club Atlètic Manresa està tenint un planter prolífic, estan sortint... Sempre l'ha tingut, no? Jo crec que fan una molt bona feina, sobretot amb dones, és un cas raro, perquè normalment vas a qualsevol pista de Catalunya i hi ha molt poques noies. Sí. I aquí a Manresa, ostres, vens, i tots són dones, no? I noies, el que hi ha, també hi ha nois, no? Mm-hmm. Però n'hi ha moltíssimes de noies i tenen un equip femení, doncs, bueno, ja ho sabeu, no? Que ha estat a punt de pujar a Divisió d'Honor. Per un punt es va quedar sí, a la màxima categoria. I la germana competeix, fa el martell, també, quan és necessari per la Lliga, sí. Mm-hmm. I, bueno, i et dic, i fan molt bona feina i tenen una gent molt maca com a entrenadors, monitors, i fan molta promoció i jo crec que això, doncs, l'equip pràcticament és format per gent de casa, d'aquí de la comarca, i jo crec que això és molt important, la feina que estan fent amb aquestes atletes. Em comentaves, la teva germana competeix quan és necessari amb martell. Com has viscut aquesta experiència de les dones lluitant per arribar quasi bé a la màxima...? No, a veure, jo crec que ostres, que és una cosa molt important per l'esport femení, no? I sobretot aquí a Manresa, perquè, no sé, que hi ha un equip de noies d'aquí de la comarca, que es formen aquí a la comarca, i, bueno, aquí al club, i que, doncs, que es queden a molt poc de la màxima categoria, doncs jo crec que realment és molt important. A més, no són professionals, que això ho comentaven. El Joan Lleonard va dir, no sé si podrem anar tot l'equip perquè algunes estudien, vull dir que encara té aquest mèrit. Algunes estudien i algunes treballen, algunes tenen família i totes intenten, doncs, una per l'altra, doncs jo em demano festa, jo sé que mes germanes demanava festa, l'altra que, ostres, que tenia un examen, que intentaria estudiar... Gràcies. Quan fos, bueno, durant el viatge, que, i totes... Totes tenen les seves coses i totes veus que tenen aquella il·lusió i les més grans contagien a les més petites, perquè si tothom digués, jo no hi vaig, a Burgos, o no sé on van anar al final, al Covendas, em sembla, a Madrid, bueno, exactament no ho sé.
I doncs jo faig la meva, jo tampoc, doncs veient aquest passotisme, però unes enganxen a les altres. Ostres, que és que hi hem d'anar, jo és que acabo tard, agafem un cotxe a la tarda i marxem des d'aquí i les altres ja hauran sortit i veus que ho viuen i això està molt bé. I quina és la clau? Comentaves aquesta promoció que fan a nivell de base, quins són els factors que han aconseguit que hi hagi aquesta vida al Club Atlètic? Jo crec que és com una mica un peix que es mossega la cua, no? Que hi hagi, primer que vagin a les escoles o als instituts que també estan fent un programa, que captin nanos i que aquests nanos, doncs, que alhora ja siguin els que vagin explicant, doncs, que s'ho passen bé, que facin activitats, que hi hagi monitors, que hi hagi diferents grups, i que els monitors s'impliquin moltíssim, perquè es veus que realment s'impliquen i que els nanos estan contents, que és que jo crec que és el més important, que no se'ls exigeixi com a un professional, que a vegades es fa, no? Sinó que ara són nens i disfrutin com a nens i ja tindran temps després de fer el que... I si ells ho passen bé i tot va funcionant, seran sèniors i llavors seran veterans i aquests veterans tornaran a enganxar amb els petits i així. Quan hi va haver els europeus de Barcelona es va parlar molt d'aquesta manca de relleu que té l'atletisme, perquè sou els atletes potser més destacats, teniu més de 30 anys, i llavors hi ha entre 20 i 30 anys un buit. Com veus aquesta manca de relleu i si té una solució a curt termini? A veure, semblava que hi hagués una manca de relleu, però realment s'han fet els campionats de juvenils, júniors i promeses, estan sub-23, tant europeus com mundial, i realment hi ha hagut medalles i molts finalistes, no? Està clar que la societat canvia i l'atletisme, com la natació o com la gimnàstica o com qualsevol esport individual, és molt dur. I llavors, clar, els joves, doncs, demanar-los aquest sacrifici, aquesta constància, aquest treball, doncs costa perquè doncs, molts potser continuen i als 17-18 anys uns comencen a la universitat, altres troben feina, el que sigui, i molts es desenganxen, no? Perden aquesta gràcia de seguir a l'esport i, a més, amb esports de competició. I s'ha demostrat que, a veure, que s'ha de treballar, evidentment s'ha de treballar, s'ha d'anar a buscar els nanos. Si els nanos no venen a la pista, vés-hi tu a buscar-los, fes programes als instituts, fes programes a les escoles, que el dia que es faci el míting de Madrid o el míting de Barcelona dona entrades als nanos, que puguin enganxar-se. Ven una mica l'atletisme per la tele, no? Que es vegi una mica, com fan amb el ciclisme, han fet tot el Tour de França. Però no sé, cosetes així que ara es deien, per exemple, d'aquí 15 dies hi ha un campionat del món a Moscou i no se sap si encara el retransmetran o no per la televisió espanyola. I penses, ostres, és un campionat del món de l'atletisme i encara estan dubtant, no?, si es farà. Llavors, tot això ens va restant. En canvi, si es va fent promoció, si s'intenta arrencar, jo crec que és més fàcil de que s'enganxin. I ja et dic, semblava que era un desastre i que era una ruïna, però ara han tornat a venir els joves i han tornat a demostrar que hi ha gent. Evidentment no hi ha el volum que hi havia abans, però és que la societat està canviant, eh? No podem demanar que els nens, no sé, que es dediquin igual que el millor que abans, que no hi tenien gaires opcions i la gent feia esport. És que avui en dia hi ha tanta varietat de temps lliure i d'oci que hi ha molt poca gent que se decideixi per fer aquesta cosa tan dura. O sigui, tu no comparteixes aquella visió catastrofista de s'ha acabat el relleu, sinó que s'ha de treballar senzillament i treballar, ja anirà sortint. O sigui, evidentment, quedar-se a casa al sofà i dir, uf, quin desastre, no hi ha ningú aquí, no hi ha ningú, mare meva, així no farem res. Si no hi ha ningú, doncs anem a fer. A veure, què podem fer? Què fan els altres països? Què està fent França? Què està fent Anglaterra, que ha tret un equipàs pels Jocs Olímpics de Londres increïble? Què estan fent? Alemanya, vale que són països amb molta més població, però a veure, què fan? Anem a copiar el que està bé i el que els hi surt bé, no? No critiquem els altres i nosaltres no fem res. Doncs intentar fer cosetes i treballar perquè hi hagi el relleu, que jo crec que és que tot té etapes també, no? És com la crisi actual. No estarem tota la vida en crisi, no? Tornarem a sortir-ne i tornarem a estar bé i segur i d'aquí uns anys tornarà a haver-hi una altra crisi i així estarem. I evidentment no hi haurà sempre 50 medalles els espanyols i els altres països no. Llavors tot ho guanyaríem nosaltres, no? No, jo crec que són èpoques i el que passa que s'han viscut èpoques molt bones i ara potser no era tan bona i ara potser tornarà a ser d'aquí uns anys molt bona i així estem. Tu quan vas començar a practicar l'atletisme, te'n recordes? Sí, jo tenia 10 o 11 anys, feia 5è de primària i mira, per casualitat, el professor d'educació física, qui vol fer el cross escolar? Lo típic, no? Ah, doncs jo m'apunto. I em vaig apuntar a la primera cursa de Sant Fruitós, que bé ens ho hem passat, a l'autocar tots amb els nanos fent fullon i ens ho hem passat molt bé, ens han donat coca, ens han donat xocolata, el pròxim diumenge ens n'anem a Calders, i així, i una cosa i l'altra, participes en un campionat de Catalunya, ah, mira, he quedat, no sé si, entre les 15 primeres, em sembla que recordo, i l'any següent tornem a participar, i vas enganxant. Aquests crossos escolars enganxen a molts nois sí, i noies? Sí, a veure, evidentment també n'hi ha molts que es desenganxen pel que l'escolar, no? Perquè n'hi ha molts nanos que no els agrada córrer. Aquesta part no la sabia. I a l'atletisme són moltes disciplines, no? I evidentment si hi ha un nano que vol fer atletisme i no li agrada córrer, doncs no el forcem a córrer, no? Fem altres coses.
A mi m'agradava i em va agradar, va anar bé i mira, i la casualitat de que pues, va sortir bé i ja està, sí. És molt sacrificat l'atletisme, o tu no tens aquesta sensació especialment? A veure, sí que és sacrificat, el que passa que és com tot, si t'agrada, evidentment que té una part dura, que és la competició, bueno, la competició en el fons no és dura, són els entrenaments que porten aquella competició, no, que és dur, però té, una part, té moltes parts molt bones, no? El fet de poder viatjar, també a nivell personal, la satisfacció que et dona l'atletisme quan aconsegueixes els objectius, el saber gestionar una derrota, no? una cosa que has estat preparant, que has estat pensant-hi molt i que no et surti, no? Doncs, tot això, el saber superar aquesta frustració, tot això serveix molt per la vida. Avui en dia sembla que als nanos joves tots els hi ve molt fàcil, tots els hi ve molt fàcil. I quan tenen algun petit entrebanc, de seguida ja doncs, es rendeixen o tiren la tovallola, no? Aprens moltíssim a nivell personal, els teus límits, no sé, després, a veure, la gent que coneixes, els amics que et pot donar aquest esport. Jo crec que té moltíssimes coses positives i, evidentment, que té la seva part dura, però que quan, si t'agrada, doncs també la gaudeixes, eh? Ara que comentaves aquesta part de gestionar la derrota, hi ha els mundials de natació i veiem aquests saltadors de trampolí que, re, per una mica cauen malament i ja tot el treball d'anys queda esvaït per moments. Sí, a veure, és així, eh? L'esport individual, que és aquell, el dia D, a l'hora que em diem, no? És que pots haver entrenat molt, estar perfectament en condicions de guanyar o de fer podi i no passar ni a la final. O al revés, també és això que dius, bueno, jo estic bé de forma, però no sé si arribaré, i aquell dia la claves, o aquell dia tens el dia i corres perfectament bé, tens una les sensacions aquelles que només els esportistes coneixem, no? De que comences a córrer i dius, buah, avui els peus em van sols, no? Avui estic volant. En canvi, a vegades surts i dius, buah, avui el que em costarà això. Doncs jo crec que és el que fem aco també a l'esport, no? Perquè si fos, aquestes tres són les tres millors, primera, segona i tercera, doncs donem-los-hi les medalles, abans de competir ens estalviem el patiment també, no? Jo crec que el que fa maco l'atletisme i aquests esports és de dir, és la incertesa, no? De dir, sí, hi ha favorits, però també poden passar moltes coses i, ostres, i el que no t'esperava passa, i el que t'esperaves no passa. I jo crec que tot això és el que fa també que sigui doncs, maco de veure i de, clar, és que és el que et dic, i si tot fos tan senzill, doncs a veure, matemàtiques, primera tu, primera, segona i tercera, i els altres ja no hi anem, no? Però és aquesta emoció, clar, li hem de donar... Evidentment que quan et toca tu el dia dolent dius, quina mala sort, no volia que fos jo, no? Però i el dia que et surt bé i tu dius, ostres, i avui no era jo la favorita i avui he guanyat. I dius, ostres, és que aquella satisfacció, de veritat, si no l'has viscut mai, no saps el que és, de veritat, eh? És que aquell moment et sents de dir, oh, que bé. I ja et dic, l'esport t'ajuda tant a gestionar les derrotes, però també les victòries, eh? T'ajuda... També s'han de gestionar les victòries, sí, no et pots omplir, m'imagino, de... No, les pots viure, o sigui, les pots gaudir, les pots tot el que vulguis, però has de dir, bueno, ha sigut una victòria i tornaran a venir moltes dies bons, dies dolents, dies normals, i de tot se n'aprèn, sí. Se n'aprèn més de les derrotes que de les victòries, eh? Sí. Perquè les victòries, tot és celebració i no hi penses. En canvi, les derrotes dius, a veure, què ha passat? Què hem fet malament? Què és el que hauria de canviar? Li dones moltes voltes i n'aprens moltíssim, sí. Has tingut molts rivals, però n'hi ha una especialment, que és la Marta Domínguez, perquè veu ser les dues principals atletes en els 3.000 metres obstacles i en aquestes curses de fons. Quina és la relació amb la Marta Domínguez? Era rival? Éreu amigues? Com era? A veure, sempre havia sigut una referència. La Marta és 5 anys més gran que jo i bueno, ja de molt joveneta havia destacat, i llavors sempre la veies com una referència, una atleta realment molt bona, no? que deies, ostres, tant de bo m'hi pogués acostar, no? I sempre la veies així. La relació era molt correcta, molt bona, no érem amigues íntimes, o sigui, només teníem contacte quan ens vèiem a les competicions, però era una relació bastant bona. Evidentment, entre la meva lesió i el meu embaràs, i ella també va estar embarassada, i, bueno, i tot el tema que hi ha hagut de possible dopatge, doncs no ens hem vist tampoc, la veritat és que no ens hem vist, i la relació pues, ni ha empitjorat ni ha millorat, simplement perquè no hi ha hagut contacte, no hi ha hagut relació. Aquesta corredora de la cinta rosa, sí, que tothom estava pendent sempre de la cinta rosa entre tots els atletes. Comentàvem una mica, hi ha hagut casos de dopatge que han assaltat el món de l'esport, especialment de l'atletisme i d'altres disciplines. Com ho has viscut, un atleta, no? Com ho viviu els propis atletes quan tot es posa en dubte?
A veure, és una, quan, sempre quan s'enganxa amb un trampós és una victòria, no? Perquè realment dius, ostres, doncs funciona el sistema, no? Tens una mica de fe en el sistema. Però per altra banda també doncs, és una mica un dia trist el dia que surt una notícia així perquè dius, ostres, un referent de l'atletisme o ara com han passat amb els dos velocistes, el Tyson Gay i la Safa Powell, dius, ostres, dos esportistes a nivell mundial, els millors dels 100 metres, dels millors dels 100 metres llisos, que també donin positiu, no? La sensació que dona, jo entenc a la gent que pensa, ah, tots van igual. Clar, és que la sensació que dona és que dius, ostres, és que cada dos per tres n'enxampen, no? És que clar, i fa molt de mal, fa molt de mal, perquè penses, ostres, no és just, no és just perquè hi ha moltíssima gent que s'ho treballa, que s'ho curra diari, que intenta, que potser no són campions del món, però estan en campionats, intentant entrar en una final, intentant millorar la seva marca, i llavors comentaris així doncs, fan molt de mal, no? Perquè penses, ostres, és injust. I si realment els han enganxat, doncs mira, que els sancionem i fora, no? I que hi hagi gent nova. I jo crec que aquí el... Hauria de ser més dur, el sistema aquest antidopatge hauria de ser molt més dur, perquè hi ha gent que pràcticament se n'enriuen, no? De dir, bueno, m'enganxaran, m'estaré dos anys, no em prendran res, m'estaré dos anys sancionat i tornaré a competir, perquè n'hi ha molts que tornen a competir, i tornaré a ser bo i a vegades encara són millors. I penses, bueno, pues què ha passat aquí, no? En canvi, si tinguéssim les coses clares i dius, aquí aquestes substàncies, el que doni positiu amb aquestes substàncies, fora. O sigui, no és segona oportunitat ni res, fora, s'ha acabat. Fora i, a més, una bona multa econòmica que els hi faci mal rascar-se la butxaca. Perquè aquesta gent per això ho fan, de dopar-se, per guanyar molts diners i tenir molta fama. Doncs fem-los una mica de mal. Què els hi fa mal? Els diners? Doncs una bona multa. Quan has guanyat durant els 3-4 últimes que sabem que has fet trampa? Tants diners? Doncs a pagar-los, a tornar-los, perquè és diners que has robat. Ho fa mal els diners, però i l'honor de l'esportista? Jo crec que aquesta gent els hi és igual, el seu honor. Un cop fas trampa, és que és com qualsevol... És com la gent que enganya en altres aspectes de la vida, no? Per dir-te que estafes a amics, que estafes a companys, no sé, no? Jo crec que l'honor en aquest moment ja l'has perdut, perquè si tu decideixes triar per aquest camí és que com a persona dius molt poc, no? Perquè tries el camí curt i només busques això, el que et deia, la fama, els diners, el protagonisme i poca cosa més. No, no és la satisfacció. Jo no crec que aquesta gent creui la línia d'arribada i sentin el que jo pugui arribar a creuar, encara que sigui un campionat de Catalunya. En el sentit de dir, ostres, el que m'ha costat, el que he aconseguit, jo, no? No sé. O el que pot arribar a sentir un esportista net. Evidentment que l'esportista net potser serà campió del món, no ho sé, o potser no, però el millor no és campió del món i sent molt més que aquell que està sent campió del món fent trampa. Però jo ja et dic, jo crec que si no s'és més contundent amb les sancions, no, perquè és el que et dic, donen positiu, bueno, s'aparten de la competició 2 anys, tornen a competir i no ha quedat en res, saps? I si els espectadors ens sentim enganyats, clar, els altres atletes molt més. Molt més, és clar, bé, tu pensa que doncs aquests esportistes han tret la plaça a molts altres esportistes que venen al darrere. Potser els han barrat participar en uns Jocs Olímpics, els han pres una beca, els han pres un lloc en un campionat del món, no sé, un campionat d'Europa, un campionat d'Espanya inclús, és igual, encara que sigui a nivell més baix, no? Dius, ostres, és que jo no vaig entrar en aquella final perquè aquesta senyora o aquest senyor es va classificar davant de meu i ara resulta que és que estava fent trampa. Qui em torna a mi, o per exemple, ser campió del món, I com ha passat moltes vegades, i després donar positiu. I el que està segon del graó que li han privat aquella medalla, aquell moment de l'himne, en un estadi ple de gent, és que jo trobo que aquestes petites coses són les que són importants. No els diners que després puguis guanyar o les beques que et puguin donar. Jo crec que aquest moment de dir, és que he pujat... O la persona que t'ha quedat quarta. T'ha quedat quarta i després amb els anys veus, ostres, que hagués pogut estar en aquell podi, saps? I dius, ostres, sí. No sé, jo trobo que això és el que és més dolorós de tot, perquè és, no sé, la satisfacció de poder-hi pujar amb un podi així, de dir, ostres, i ara resulta que aquell o que aquella estava fent trampes i em va fotre el lloc, saps? I està a casa seva tan panxo, gaudint de tot el que va guanyar i de tot el que... I tant li fot si ara surt positiu, surt que li, com aquests del Tour, no? Que ara diuen que l'any 98, que si anaven dopats, o dir, vale, si l'any 98, què? Què els hi passarà? Clar, és que... A veure, que m'està molt bé que surtin, perquè com a mínim que diguin, escolta, què fotíeu, no? Que la gent sàpiga que estaven fent trampa, però clar, ja no... I no hi ha un marc clar, comentaves, perquè si hi hagués una llista clara de substàncies sempre sembla que s'estigui jugant una mica amb... Sí que hi ha una llista clara de substàncies, clar que hi és la llista clara de substàncies, però, bueno, sempre, doncs no sé, ja es destapa una operació, l'operació Galgo, la típica operació Galgo que va haver-hi de l'atletisme a finals del 2010, no?
I bueno, surten proves, ara aquestes proves s'han d'anul·lar perquè resulta que no són vàlides, perquè això vulnera la privacitat de les persones. Doncs aquestes tampoc són vàlides perquè es va transportar les mostres i no es va fer la custòdia adequada. Bueno, sempre troben, no sé, defectes de forma que en diuen que anul·len totes les proves i tu dius, però bueno, senyors, què estem jugant, no? Vale. I llavors, o les bosses de sang tan famoses de l'Operació Puerto. Tenim unes bosses de sang i resulta que no les analitzem perquè no sé què passa, que és una... Bueno, què passa? Les analitzem o no les analitzem? I és que jo com a esportista, si a mi em diguessin, és que tu estàs involucrada, a mi m'és igual, analitzeu les bosses i les compareu amb la meva sang, jo no tinc cap problema. Per què no ho diuen els altres esportistes? Què és el que amaren? Què passa? I per què aquestes bosses no s'analitzen, amb el fàcil que seria? És que arriba un punt que t'indigna, perquè dius, és que és de veritat, i a la resta d'Europa és que diuen, aquests espanyols estan... tocat dels nassos, perquè a veure, per què no poden... Sí, perquè fa mal que després vagi la selecció espanyola en alguna competició i a tots els miri de la mateixa manera i diguin, són uns tramposos, doncs no, hi ha moltíssima gent... Però a l'estat espanyol hi ha altres països, o l'estat espanyol és diferent d'altres països en aquesta matèria? Per exemple, França, Itàlia... Si t'enganxen, van a per tu, i als Estats Units ha caigut el Lance Armstrong, ha caigut la Marion Jones, que havia sigut la millor velocista d'Estats Units, i si han de caure, cauen, i igual que el de Lance Armstrong. Aquí sembla que, bueno, que sembla que com que hi ha una mica de... No sé, potser és la sensació que ens dona a nosaltres, però que no s'acaba de fer tot el possible. Et diran que sí, que es fa tot el possible i que la llei, bueno, perquè doncs canviem la llei, fem la llei d'una manera que el que faci és protegir els atletes o els esportistes que van nets i no els que fan el que els dona la gana. No, és que m'embalo i m'emprenyo. No, aquest tema, clar, s'entén, no?, que els atletes que esteu clar, entrenant... Clar, llavors creem a la relació amb un equip, no?, perquè ja, des d'aquí no ens entenem tant, però a Madrid hi ha el centre del rendiment, que hi ha moltíssims atletes de la selecció espanyola, i hi ha moltes coses que es veuen i que t'expliquen, i que ha passat això i ha passat allò altre, i això va creant mal rotllo, no?, mal rotllo a la selecció. I fa com una mica de dos bàndols, però clar, a veure, que tampoc no hi ha més remei. Si passa això és perquè els atletes doncs s'ensumen coses i veuen coses, ja et dic, coses rares i que creuen que no es fa tot el possible perquè no existeixi la trampa. Però bueno, et diran que sí que es fa tot el possible i que se seguirà lluitant. Bé, al costat de tot això hi ha aquestes sensacions que comentaves, no?, tan boniques de creuar sí, la meta i... Sí, no, ja et dic jo que pots treure tot el que vulguis, qualsevol beca, qualsevol diners, o el que sigui, que en el moment de tu creuar una meta amb l'objectiu aconseguit, sigui primer, sigui segon, sigui tercer, i a vegades siguis desè, perquè ja et dic, estàs en un campionat del món i vaig ser vuitena allà a Osaka 2007, i el fet de ser jo vuitena en aquell campionat era per mi haver guanyat, no?, era un vuitè lloc, i la sensació de creuar la meta i dir, és que no he aconseguit el que esperava, no, he fet més del que esperava, doncs jo crec que això... De veritat, val més que qualsevol altra cosa. A Navarcles, tu i el Pol teniu molts seguidors, eh? Sempre que havies anat a competir us seguien... Sou molt estimats en aquest sentit, el Navarcles i el Bages, perquè des del Club Atlètic també sempre us han seguit. Tu notes, no?, aquest suport de la gent? Bueno, saps què passa? Que com que Navarcles és petit i tothom et coneix, no?, llavors la gent et para pel carrer i està molt bé i tothom t'anima i tothom... Doncs clar, és que veus la relació directa amb les persones i que coneixes moltes persones, llavors això també t'afalaga, no?, i t'agrada que... Llavors també hi ha a vegades la part negativa, no?, que llavors quan les coses van malament o quan no ha sortit el resultat que esperaves i la gent et diu, què?, que ja no entrenes tant com abans, ja no tal, i tu dius, ostres, estic entrenant més que abans, però... No es veu, no? Però bueno, això passa que sempre. Tu vens sovint a Manresa o...? Sí. I el passeig t'agrada? Sí. Home, i tant, és que a veure, a l'estiu és on s'està millor, eh? Aquí, ara no venim tant perquè amb la petitona i amb la calor costa més, però sí que venien moltíssim, sobretot els dissabtes. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Rosa, per aquest vermut. Acabem, que hem descobert que la Rosa va començar a córrer en un cross escolar i engrescada per la cuerca que veu fer a l'autobús i amb la coca i la xocolata, i que després va arribar a Pequín i tants altres èxits a nivell internacional, però també sobretot amb aquest suport comarcal que tens. Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies.